No estem, ara bé. Endavant, endavant.
marxeu, els que heu tocat, feu una foto de família, de tots, i el Jeremy també, per favor. Qui més hi ha? La Inés. Faig una foto perquè queden el record que fa molt bonic, després de tots els anys. Vale? Podeu fer fotos també, I ara el que farem és, mentre fem la foto, encara la tinc amunt, aplaudirem perquè allò ens fa molt bonic que se sent. Bueno, la fem un aplaudiment i aplaudim. Ja estem, Ja estem.